Anem a engegar aquesta primera reunió virtual del que seria la presentació del projecte SCORS, diguéssim, ja la presentació oficial. Fins ara s'ha estat treballant durant aquests últims any i 3/4 amb el parèntesis aquest del confinament, per tal d'arribar fins aquí. I una mica la idea d'avui, d'aquestes sessions de presentació, era explicar als interessats, ja ho hem explicat algunes altres vegades, en altres fòrums, potser, doncs ara ja d'explicar-ho més concretament en el que serien els qui ens tocarien això en el dia a dia, doncs una mica de què va i què és el que tenim previst, com ha de funcionar. Jo soc l'Albert Busquets, soc el gerent del Club Natació Banyoles i que som, diguéssim, els responsables del projecte juntament amb Sant Cugat Creix, que aquí ens acompanya l'Albert Salaric i el president, en Maurici Benito i l'Albert. I, res, ara simplement pels quins, com que fem la sessió conjunta entre Sant Cugat i Banyoles per donar més opcions d'horaris a tothom, faig una breu ressenya de qui som al club i després, si de cas, fem el mateix amb Sant Cugat Creix i ja anem per començar. La sessió serà volgudament curta perquè ens podríem enrotllar fins a l'infinit i intentarem anar bastant al gra. O sigui que no patiu per al temps. Banyoles és bàsicament un club multiesportiu d'aquí de la ciutat, que ja fa un temps que es va començar a interessar per tot el tema de les carreres duals, que avui en parlarem una mica, a través de diferents projectes europeus i una mica, aquesta és la continuació, com una segona part, un segon projecte que fem al voltant d'això. Tenim diferents disciplines, fins a 8, de 6 federacions diferents, i la majoria són esports individuals i tots ells amateurs. És a dir, no tenim cap esport professionalitzat. L'esport fundacional és la natació i el waterpolo, però ara actualment potser el més conegut és el rem i el piragüisme, que són les disciplines que compten aquí al club amb l'estany, que és el seu camp de joc, gairebé diria perfecte per fer això. Per la meva part, res més. Mauri, si vols una mica presentar això. Bé, doncs el Sant Cugat Creix també no és un club, és una associació multiesportiva també, de 5 clubs. Tenim la sort que últimament s'ha incorporat al handball, però tindríem hoquei patins, teníem el voleibol de Sant Cugat, tenim el júnior, que també és un club multiesportiu, principalment amb hoquei sobre gespa, però també té futbol i altres esports més petits, i el rugby. I també no tenim professionals tampoc. El per què es va crear l'associació Sant Cugat Creix era per donar més suport de tot tipus als esportistes que tenim a la base. Som clubs que treballem molt bé la base, no estic convençut, i aquests esportistes cada vegada necessiten competir a més alt nivell. La majoria de clubs estan a les màximes divisions de les seves disciplines i això suposa viatges, suposa molta despesa que als clubs cada vegada els hi costa més. També ens vam interessar molt per al programa SCORS, primer gràcies a tu, Albert, i al Banyoles, perquè ens vau convèncer molt bé, però també perquè una manera d'ajudar els nostres esportistes és donar-los més futur i futur després de l'esport. Per desgràcia, a cap dels nostres esports podrem viure d'ells tota la vida i molt menys podrem fer calaix pels anys que venen. I a través de l'Escors ens donarà una sèrie d'eines i ens possibilitarà que els nostres esportistes triïn o siguin triats a la carrera professional millor. I aquest és
les 4 paraules per no allargar molt a la gent. Molt bé. Doncs hem fet aquí una mica de presentació. La idea quina és? Una mica el fòrum d'avui és una mica variat. Tant pot ser que hi hagin directius com esportistes com entrenadors. Són una mica els tres grups de públic, diguéssim, a qui va adreçat. Aquí veieu una mica d'on ve això del nom d'aquest de les Corts, que és desenvolupant habilitats i competències en l'ocupació a través de l'esport. És a dir, aquí la pregunta inicial és dir, després d'haver sigut esportistes molts de nosaltres i d'haver entrat al mercat laboral o d'haver tingut feines amb més o menys èxit, t'acabes donant compte de coses que tu en el seu moment no n'eres molt conscient. I una mica el que anem a fer o el que intentaríem fer amb aquest projecte és fer més conscients els que esteu ara involucrats en la vostra formació esportiva, en el vostre progrés com a esportistes, doncs de què és el que us pot aportar tota aquesta activitat que esteu fent diàriament, no només en l'àmbit de les marques o dels resultats o del partit, sinó també al llarg de la vida. I una de les coses que hi ha, diguéssim, més importants és trobar una feina i poder-la desenvolupar professionalment. Per tant, com lligar la formació esportiva, com lligar tot el nostre dia a dia durant tota la carrera esportiva amb la possibilitat de combinar-ho amb l'apartat professional, de trobar una feina, una bona feina, una feina... Bones feines o males feines no n'hi ha. El que hi ha són feines que agraden o que no agraden. És a dir, aquí es tracta de buscar, d'intentar trobar una feina que agrada. És a dir, que tu estiguis satisfet per tal de passar molts anys amb això. Aquí ho veieu una mica, és a dir, el que es tracta és d'agafar tots els agents implicats i buscar aquesta consciència i millorar el suport en els atletes per la seva vida durant la carrera. Molt important aquí és durant l'etapa esportiva i després. És a dir, aquí també veureu que el rang d'edats és molt variat. Comença als 16 anys, però pot ser que ara, en aquesta primera fornada, per dir-ho així, tinguem gent ja de 20 i pico o 30. Coses importants per motivar, diguéssim, que ens motiven a convocar-vos aquí i que convindria, en la mesura del possible, si el vostre perfil és directiu o també d'alguna manera entrenador, a conèixer una miqueta més sobre això. És a dir, el que comentava Mauri al principi, és a dir, només un 3% dels atletes pot viure de l'esport. Això molt probablement no sigui cap de vosaltres, malauradament. Si és que sí, perfecte, però serà difícil. Llavors, hem de trobar fórmules per si de cas no som nosaltres. És a dir, per si no podem viure d'aquest esport i, per tant, ens hem de guanyar la vida d'una altra forma. Molt important, sense deixar l'activitat esportiva, sense haver de renunciar a allò que ens interessa, ja sigui per plaer, ja sigui per satisfacció, ja sigui per resultats esportius, ja sigui pel que sigui. És a dir, per tant, no haver de deixar la carrera esportiva per culpa d'haver de buscar una feina o haver de tenir una feina per guanyar-te els diners per menjar cada dia. La idea és com es fa això. No hi ha un botonet màgic, per tant, l'única manera és ser més conscients, és a dir, és conèixer més, autoconèixer-nos més, treballar en totes les competències relacionades amb l'esport, com es poden traduir en avantatges a l'hora d'accedir al mercat laboral. La idea és que al final d'aquest programa els participants obtinguin un certificat relacionat amb l'educació no formal que pugui adjuntar-se en el seu currículum, que pugui acreditar, pel qual pugui acreditar tota una formació. Arribats aquí, comentar això, és a dir, es tracta, ara us estem presentant això
però això no és un producte acabat. És un primer pas, és un programa pilot. Nosaltres estem desenvolupant això en el marc d'un projecte pel qual rebem unes ajudes per tal de provar, de tastar un seguit de continguts i unes fórmules d'actuació per veure com impacten, com actuen sobre el públic objectiu i si arribem als objectius o no. Serà molt important que vosaltres, a més de certificar-vos i de fer tot aquest procés, ens ajudeu a millorar o a detectar coses que es puguin corregir o que puguin estar més bé de cares al futur. És a dir, això estem treballant una cosa absolutament nova, diguéssim que no... De fet, donen aquestes ajudes a projectes innovadors, per tant vol dir que no hi ha ningú que ho hagi fet abans, per dir-ho així. Llavors, ens hem de basar en l'autoaprenentatge i en la millora contínua. O sigui que també hi haurà un paper molt important, a més de participar, de poder donar-nos feedback, informació de retorn per tal de millorar. Si vols passar a pàgina. El programa tindrà dos vessants molt clares. A nivell de directius seria una formació més aviat informatiu, és a dir, no hi ha un programa específic, sí que hi ha un programa específic per tècnics i un per esportistes. Per què? Perquè entenem que els tècnics són els que ens estan més estona, qui comparteix més amb els esportistes, i per tant també tenen una influència molt gran en com evolucionen els seus esportistes. Òbviament, el públic objectiu és l'esportista, que és el que volem que aconsegueixi aquesta compatibilització perfecta, anem a dir, d'esport i aspectes personals, i en aquest cas professionalitzador, però el tècnic hi té un paper molt important. Per tant, el primer que tenim que, diguéssim, formar i explicar alguns aspectes, potser ja els coneix, potser no tant, és els tècnics. I per tant hi ha aquest programa específic, doncs això, que busca donar tot un seguit d'informació tant a nivell de reflexionar sobre aspectes de l'ensenyament-aprenentatge, dels aspectes del propi esport, com connectar, crear impacte, no només preocupar-se per els aspectes físics i tècnics i tàctics, que també, però, a més, també obrir una mica el focus i veure aquell esportista en quin àmbit es troba, què és el que li passa, quins problemes té, com pot anar donant-li també un suport més ampli, amb l'objectiu aquest, d'aconseguir aquesta compaginació de la carrera dual. Per tant, aquest seria un primer programa i hi hauria també el programa formatiu per a esportistes. Bàsicament, aquest programa formatiu, diguéssim, en què es traduirà? Es traduirà en un curs de formació online. Hi haurà un curs específic per a entrenadors, un curs específic per a esportistes. Amb la idea aquesta, és a dir, de treballar tots aquests continguts que esteu veient aquí. En el cas dels esportistes, doncs, és molt evident, no? És a dir, bàsicament, la idea més diferent és dir, quants de vosaltres us heu preguntat, els esportistes que esteu aquí, de què treballareu o com accedireu a la feina que a vosaltres us agradi? És a dir, com podreu compatibilitzar l'esport amb una feina que us doni peu, quan us hagueu de retirar per motius obvis d'edat o pel que sigui, de poder tenir una continuació en la vostra vida. La idea és això, prendre consciència i, molt important, prendre consciència de què és el que tota aquesta formació esportiva et pot aportar. I aquí tenim també alguns casos, és a dir, molta gent parla dels valors, de l'esforç, de la superació,
de la capacitat de treball amb equip. Doncs, bueno, una mica el que intentarem serà veure tot això, prendre consciència de tot plegat i veure com podem, al final, sintetitzar-ho en un certificat de cares a que pugui ajudar els nostres esportistes a fer aquest pas. Conèixer també més l'entorn laboral i les habilitats que es necessiten a l'empresa i llavors aprendre a desenvolupar aquestes habilitats. És a dir, perquè a vegades som molt... He après molt bé a desenvolupar les meves habilitats en el meu entorn esportiu, però en canvi a fora no me'n surto. Doncs anem a treballar això, anem a millorar això. Per tant, aquests serien una mica els objectius i el contingut d'aquests dos programes formatius que tenim previst. Aquí veieu, és a dir, aquí tenim aquest programa pilot, que serà el que posarem ara a terme aquesta temporada, començarem ara, i la idea és finalitzar el juny, si no tenim cap entrebanc pel mig. Si no, si hi hagués problemes, haurem de mirar de fer-ho telemàticament o com sigui, però sí que tenim aquest termini per poder-ho fer. I l'objectiu és doble, és el que us he explicat, és a dir, és el de poder certificar-vos, de poder obtenir aquesta certificació i de poder ja començar a sortir al mercat laboral a dir, ei, és que, bueno, el qui li convingui, és a dir, qui per edat i formació i situació personal doncs li toqui, doncs poder sortir i anar a buscar feina. Per això també hi ha un objectiu que és el d'apropar, que em sembla que l'he saltat abans, que és el d'apropar, de crear xarxa amb empreses i altres, diguéssim, agents que puguin donar feina a aquests nostres esportistes. El de certificar, però també alhora el de fer aquest pilot per tal de millorar, de tancar una mica el projecte quan nosaltres presentem, de dir, doncs mira, hem provat això, hem trobat aquestes millores i nosaltres recomanem de fer això en el futur. I d'aquesta manera podrem incorporar totes aquestes millores també en els propers anys quan això es repeteixi a cada un dels clubs. Coses pràctiques. Intento anar molt sintètic, és a dir, tot això que hem explicat així en plan general, com es tradueix? Doncs es tradueix en primer lloc, el primer que passarà serà això, un curs de formació online, que és el principal producte, la principal aportació que el projecte farà i que quedarà pel futur. Juntament amb el soci acadèmic, els veieu aquí sota tots els socis del projecte, que és la Universitat d'Amsterdam, hem desenvolupat aquest curs de formació, que és un curs de formació online en base al programa del Moodle, amb la finalitat de, durant un període determinat, que crec que com a màxim són 4 o 5 setmanes, parlo com a màxim, no vol dir que s'hagi de tardar això, simplement tenim aquesta referència de temps perquè quan es comença s'hauria d'acabar amb aquest temps només. Es pugui treballar totes les tasques, tots els aspectes que hem inclòs aquí, tant des del punt de vista d'entrenador com des del punt de vista d'esportista. Per tots els que ja ho heu fet, aquest pas de registre, diguéssim, que si ja us heu registrat en el formulari que vam enviar, ja no cal que ho torneu a fer, ja estareu aquí i haureu de rebre, quan posem en marxa ja el Moodle, que està acabant de retocar-se una mica tot plegat, haureu de rebre un correu electrònic per poder-vos registrar, obtenir les claus i començar el curs. Per tant, aquest pas 1, ja alguns de vosaltres pot ser que ja l'hagueu fet. Un cop dins, l'aspecte ja ho veieu, és el d'un curs de formació online. Hem d'anar seguint l'índex, hi haurà unes tasques que ens aniran marcant i amb unes fitxes indicadores per anar evolucionant. Quan se'ns demani una tasca, haurem de, diguéssim,
hi ha alguns elements que ens hem de descarregar, fer o escanejar, diguéssim, descarregar el document, fer-hi algun treball i tornar a l'escanejar, tornar a carregar. Això són coses que també haurem de veure com funcionen, que agrairem que ens dongueu la vostra opinió, però ja es tracta d'anar seguint tot el programa del curs. Si vols passar a la... Vale. Un cop acabat aquest curs, hi haurà d'aquí a final del projecte pilot, hi haurà com a mínim un parell de sessions més relacionades amb aquesta temàtica, ja siguin xerrades, ja siguin tallers, ja sigui una mica qualsevol activitat a la que convidarem perquè participeu i per aprofundir una miqueta més en tot això. I finalment es tractarà de poder rebre aquesta informació per tal de poder-la presentar. L'objectiu seria en paral·lel al vostre currículum, o en paral·lel o gairebé dintre del vostre currículum. És a dir, escolta'm, en lloc de dir fes esport i he fet tants mèrits esportius, poder parlar amb un idioma molt més relacionat amb el mercat laboral, amb l'idioma que pugui parlar els possibles caps de recursos humans que puguin estar buscant persones per cobrir alguna plaça. Per la meva part, no hi havia gaire res més.